Benvinguts a aquest cicle de dones bastant perdudes. I una d'aquestes dones bastant perdudes és la Diane, aquest personatge que fa la Diane Keaton a buscant el senyor Woodward. Aquesta és una pel·lícula molt oblidada d'un director bastant oblidat, que és el Richard Brooks. No? També és un director que malgrat que les seves pel·lícules sempre van estar enfocades en personatges masculins, també penso que tots els personatges femenins de les seves pel·lícules estan sempre mirats amb molta delicadesa. No? I un dels canvis fonamentals que ell va posar en aquest, aquesta pel·lícula està basada en una novel·la. Però la novel·la és molt curiosa, una novel·la la va escriure una dona, i jo trobo que la novel·la té un component sàdic, un component, jo diria que de menys comprensió d'aquest personatge que la pel·lícula que després va adaptar el Richard Brooks. Per mi aquesta és una de les millors interpretacions de la Diane Keaton. Penso que hi ha moltes coses de com es comporta, de gestualitat a l'entrar a un bar que sempre hi han mirat molt, i espero que sigui un descobriment per tots els que no,